Benvinguts a un nou capítol de Mentre Mentres. Avui ens acompanya en Jordi Cornudella. Què tal, com estàs, Jordi? Molt bé, moltes gràcies. Aquí amb un sol molt maco. Amb un sol molt maco, Sí, al mig de del que seria el camí ral, però la Rambla també, que se'n diu aquí a Mataró, i hem sí, perdut el nom de la Rambla, ara només queda la plaça Santana. sí. Eh, Podem gaudir per fi d'un esmorzar, que portàvem uns dies que no. Com han anat aquests dies? Ara ja portem masses dies d'això que en diem pandèmia, confinaments, històries rares. Com han anat aquests dies? En termes meus personals, que això importa molt poc, a mi el confinament em va servir per adonar-me que no havia canviat res per mi, vull dir que ja feia vida confinada, l'he feta sempre, de fet. Vull dir, jo treballo a casa, molt poc, veig relativament poca gent i no socialitzo. Veig els amics, però no socialitzo en el món editorial i literari. Eh, I després, en termes de feina, diguem, el que semblava que havia de ser una catàstrofe horrorosa, sembla que de fet no ho ha estat tant i que algun efecte col·lateral bo ha tingut, com per exemple el reviscolament de la xarxa de llibreries petites de barri o de poble que han tingut han estat puntals del fet que la lectura s'hagi convertit en una de les aficions insospitadament preferides d'una, no pas d'una majoria, però sí d'una capa important de la gent, sembla, durant aquest període tan estrany que ens toca viure. Avui una mica el motiu pel qual comencem o fem aquesta entrevista són aquestes edicions que publica Edicions 62 dins de la Biblioteca Clàssica. De moment aquí hi ha llibres de poesia, 1904-1924, n'ha d'aparèixer un, i tot forma part d'aquesta edició crítica que fa en Jaume Coll. No sé si ens podries explicar una mica, perquè seran molts volums, seran molts anys, no sé si ens pots fer una mica un dibuix genèric de què ens anirem trobant. Sí, a veure, Carner és un poeta difícil. Tots els poetes són difícils i fàcils de publicar alhora. A mi em sembla que en el cas de Carner, que va escriure durant molts anys, i que a partir d'un cert moment, que és a partir del moment que en tenia a la vora de 40, va començar a fer una cosa que va seguir fent fins al final, que és al mateix temps que feia poemes nous, anava revisant els poemes vells i ho anava fent d'una manera més o menys sistemàtica. Això des de pensar que se'n va anar a Gènova a començament dels anys 20 ja va començar a fer-ho. Clar, això ha generat que els textos de Carner, amb tants anys i amb un poeta, diguem, que és autorevisionista, hi hagi molts estadis de redacció de cadascun dels textos. Per tant, diguem que és un festival pels especialistes en anecdòtica, com és el cas de Jaume Coll. És un poeta que ha una feinada enorme a fer i al mateix temps és molt laboriosa de fer. Clar, com que Carner es va anar triant a si mateix i en certa manera aquesta operació va culminar amb el volum Poesia de 1957, que era una mena d'autoretrat poètic final de Carner, que després no va ser final perquè Carner va continuar vivint i va continuar escrivint i va fer 3 o 4 llibres més. Però vaja, que és clarament la culminació del seu autorretrat. De maneres de publicar-lo n'hi havia bastantes. Una manera era dir Poesia del 57 és l'autorretrat final de Carner, per tant partim d'aquí i tota la resta ho tractem com si fossin, diguem, apèndix. Hi hauria una opció encara més radical, que seria dir en Poesia del 57 ja en tenim prou, que de fet això és una mica el que van fer a Selecta quan van fer les obres completes de 68. En canvi, l'opció contrària, que és l'opció, diguem, maximalista, que és la d'en Jaume Coll, és dir no, el que farem és, agafant com a pauta els llibres que Carner va publicant, considerar que tots els llibres que Carner va publicar tenen el mateix valor com a obra d'autor, per tant, publicar-los tots per ordre cronològic, que això vol dir que si un llibre com Els fruits saborosos, per exemple, Carner el va publicar 3 vegades, s'ha de publicar 3 vegades, un el 1906, un el 1928 i l'altre el 1957, i a més, no solament això, sinó una altra part que és on hi ha més feina a fer realment, i on la feinada que ha fet en Jaume Coll és impressionant, i es veurà en el volum que ha de sortir ara molt pròximament,
que és no solament recollir tota l'obra de Carner en llibre, sinó també l'obra dispersa en publicacions, en arxius de jocs florals, en arxius de correspondències privades, etc., que és una quantitat ingent de material, una part del qual naturalment és el que nodreix els llibres de poesia després, però hi ha una altra part que acaba allí mateix, que es perd, és a dir, que són poemes que Carner no en fa res més que l'ús que ha quedat testimoniat en uns jocs florals, en una carta amb un amic o el que sigui. Clar, aquesta opció maximalista té l'enorme avantatge pels que estem malalts de Carner, que ens assegura un camp de lectures gairebé infinites. En el volum que sortirà ara, que conté potser 1 miler de poemes o gairebé, en formes diferents. Hi ha poemes que s'editen sencers, hi ha poemes que només es fa referència a les petites variants que hi ha respecte a les publicacions en llibre, etc. Però hi ha autèntiques joies que els carnerians no hem llegit mai i que ens faran disfrutar molt, a part d'haver-hi un retrat molt precís de Carner, com va evolucionant des que era una criatura el 1896 fins al 1924, que és l'any que s'acaba. Clar, això, per arribar a cobrir el que Carner en deia la seva primera edat, és a dir, des del llibre dels poetes del 1904 fins a la inútil ofrena de 1924, aquests 20 anys, no solament haurem necessitat els 2 toms amb l'edició més un tercer tom amb les notes que apareixerà una mica més endavant, sinó que a més hem necessitat un fum d'anys. Amb en Jaume Coll, la primera vegada que vam parlar de l'edició de les obres completes de Carner era la Pasqua de 1986, i la primera vegada que vam firmar un contracte per tirar endavant l'edició de les obres completes de Carner, si no m'equivoco, era l'any 2007, i podria ser que abans i tot, però em sembla que era el 2007. I les primeres galerades que vam corregir era l'any 2009 o l'any 2010, i el primer volum va sortir l'any 2016. Vull dir que estem en un ritmes que fan pensar que acabar de culminar l'edició de l'obra completa de Carrer tal com està plantejada és una cosa que com l'hem feta fins ara, és a dir, en termes de jo des de en Jaume Coll fent, que és el responsable de l'edició al 100%, i jo fent-me encàrrec des de l'editorial, haurem de trobar una fórmula d'equip o de socialització, perquè si no ens morirem sense haver acabat la feina. També és cert que arran d'això que se'n deia l'any Carner, que tu sempre dius que per tu any Carner ho és sempre, van aparèixer un seguit d'articles, conferències, xerrades, moltes de les quals, o algunes de les quals, plantejaven la idea d'una relectura. Si és el moment de fer una relectura, no sé si ets amable amb aquest concepte. Sí, completament. A mi em sembla que els poetes hi són per llegir-los i no per fer-ne articles crítics ni per fer la feineta de paràsit que fan els acadèmics. Paràsit en el bon sentit, ni bon ni mal sentit, són feines que viuen de treballar sobre el cadàver d'un altre, com el cadàver, el cos viu d'un altre, com els paràsits animals. Em sembla que qualsevol cosa que sigui llegir amb els ulls nets, sense prejudicis o sense més prejudicis que els que són inevitables, és molt bona cosa. I que hi hagi... És a dir, que jo soc per mi realment, i és veritat, no és que cada any sigui l'any Carner, sinó que per mi cada dia de la vida és el dia Carner. Ho dic una mica exageradament, però no. De fet, Carner, si m'haguessin de dir el teu poeta, el meu poeta és Carner, segur, m'acompanya des de fa molts anys, sempre hi el tinc al cap i no me'n surt mai. I tinc uns quants amics amb qui compartim això i per tant Carner també forma part de les nostres converses habituals. És un món de referències. Però al mateix temps que soc així de carnerià, diguem, no soc gens integrista en el sentit que no penso ni que s'hagi de defensar a ultrança que
Carné és l'únic, per mi és el meu poeta, però vaja, em sembla naturalíssim que hi hagi molta altra gent. Vaja, que d'entrada jo no tinc un sol poeta, i després que hi hagi molta gent que ni tan sols formi part dels seus interessos de lector de poesia, Carné. Com a mi no m'interessen certs autors, pot ser molt bé que a un altre no li interessi Carné, no, només faltaria. I a més tampoc defenso una manera de llegir Carné, jo tinc la meva, i tinc, evidentment que jo llegeixo Carné en certa manera, és a dir, que jo no llegiria Carné si no hagués llegit Carné abans Joan Ferrater o abans Gabriel Ferrater, no el llegiria de la mateixa manera, segurament, però tampoc estic d'acord amb tot el que diu Gabriel Ferrater i amb tot el que diu Joan Ferrater respecte a Carné. Jo veig altres coses o m'ho miro d'altres maneres. I dels articles que han sortit últimament sobre Carné, que jo he seguit, diguem, en aquest any, n'hi ha alguns que m'han semblat una perfecta bestiesa, vaja, una cosa que no m'interessava gens, però n'hi ha uns quants que m'han interessat molt, i des de punts de vista que per mi són insòlits perquè no són el meu, i en canvi els he trobat molt interessants. Vull dir que em sembla que això és una cosa de celebrar, i això ho veig amb Carné, però em sembla que va més enllà. Poder soc com m'ho miro jo, perquè em vaig fent vellet i això, però em fa la sensació que per primera vegada en molts anys, en els últims temps, potser, no sé, un parell d'anys, he començat a sentir, potser una mica més d'un parell d'anys, he començat a sentir veus joves de gent que llegeixen, que fan, diguem-ne, crítica, que realment m'han interessat i m'ha semblat que hi ha un cos de bons lectors en el país. I em sembla que això és molt, vaja, jo ho celebro molt. Bons lectors, et definies en algun moment com un lector professional. En aquest exercici de lector professional vas escriure també Les bones companyies i explicaves com Carné acaba esdevenint una companyia entre molts altres i com a companyia també exemplificaves el paper de la llengua. Hi havia una frase que la volia ressaltar: projectar-se no és sinó exercir el llenguatge, obeir la llengua. No sé si ens podies explicar una mica aquest exercici que després aquí desenvolupes més detalladament, de l'exercici de la llengua. Clar, això és aquí en aquell moment jo m'ho agafava d'una manera una mica molt abstracta, vaja, començava molt amunt, vull dir que jo pensava en termes una mica d'Aristòtil, però em sembla que el fet és tan senzill com reconèixer que el pensament és fet de llengua i que per tant el que ens fa humans és la llengua, però que en l'ús de la llengua des del punt de vista de la creació, la llengua no és solament la llengua interna que tenim tots internalitzada en el nostre sistema de pensament, sinó que també és un sistema que ens el mirem una mica com des de fora, com extern, perquè és la llengua comuna que hem fet servir els que ens hem dedicat a cultivar la llengua en formes literàries, no d'ara d'allò, sinó des d'ençà de Ramon Llull. I aquesta tradició té un pes enorme i ens formem amb aquesta tradició. Aleshores, moltes vegades no és tant una qüestió, l'acte de creació literària, no és tant una qüestió de com ens imposem a la llengua, com fem servir la llengua per fer-li dir allò que volem que digui, com també d'acceptar que en certa manera la llengua parla a través nostra. A mi em sembla, segons com pot semblar una mica agafat pels pèls o estranyot, però jo ho veig realment així, naturalment cada poeta és ell i cada poeta diu el que vol dir, però per sota d'això, o per dins, més que per sota, hi ha un corrent en què és la mateixa llengua poètica la que troba fórmules d'expressió. Això em sembla, i això va inclús més enllà del que sigui una llengua específica. És a dir, nosaltres obeïm, evidentment, la nostra llengua. Si jo escric en català, obeeixo el català en certa manera, però per damunt d'això hi ha per damunt o en una altra dimensió, també hi ha una llengua comuna dels poetes, que és no hi ha la llengua articulada com a sistema lingüístic, sinó la llengua com a
com a mitjà d'imaginació o de formulació, diguem-ne, retòrica del pensament, que està per sobre d'una llengua individual. Vull dir que de vegades et trobes amb ecos, amb ressons de poetes a molts segles de distància que saps segur que no s'han llegit l'un a l'altre i estan dient el mateix. Doncs això segurament és que la tradició poètica ha aflorat en dos moments diferents, fent rajar exactament el mateix broll d'aigua a la mateixa font. Jo et voldria preguntar, per aquesta reflexió que estaves fent, per espais fèrtils on conèixer, on aprendre, on trobar bones companyies, i més concretament et enfoco la pregunta si la universitat és un lloc fèrtil per trobar aquestes companyies. Clar, jo a la universitat per mi ho va ser una mica, però en realitat jo tinc la sensació d'haver-me fet adult com a lector després de la universitat. I en certa manera traient-me de sobre alguns pòsits, diguem, acadèmics. A mi em sembla que l'espai fèrtil clarament només és un, que és la lectura, i el millor, l'espai ideal de felicitat és una biblioteca molt ben nodrida, i no hi ha més camí que anava a dir llegir molt, i no és llegir molt, jo crec que sí que és llegir molt, però això no vol dir llegir moltes coses, sinó llegir molt bé. Vaja, molt bé, bé o malament. És llegir realment provant d'anar a fons, que vol dir a fons del llibre que estàs llegint i a fons de tu mateix, les dues coses. Tot el que sigui, diguem, l'entrenament acadèmic pot ser bo, però vaja, jo dels lectors bons que conec, carnerians i no carnerians, em sembla que n'hi ha tants que han passat per carreres de filologia, no necessàriament catalana, com gent que no han passat per cap carrera de filologia i són boníssims lectors i dels escriptors del meu temps, que conec personalment, que m'agraden i que m'interessen, la immensa majoria són escriptors que són abans d'escriptors, o al mateix temps que escriptors, molt lectors i molt bons lectors, i que a més s'han fet tots una tradició pròpia a base de llegir coses que no són les que formen part estrictament del cànon, les del cànon també, però llegint, diguem, també per fora. Penso en l'Enric Casasses, penso en Pere Jaume, penso en Antoni Sala, en tants altres escriptors que tenen un criteri de lectura propi i que han fet molt per eixamplar l'àmbit d'interès de la lectura del passat, del passat literari. De fet, al marge de la biblioteca, que és l'espai de conreu, em sembla fèrtil d'un mateix en relació amb la literatura i amb la llengua, l'altre gran espai és aquest, el dels amics. Necessites tenir una bona biblioteca a l'abast, per anar-t'hi a perdre, però també necessites amics que d'en et diguin hosti, mira't això, o mira't allò, o m'he llegit això, o que t'enviïn un tros de text i aquell tros de text et fa venir ganes de buscar el llibre sencer per llegir-lo. Això no, a la universitat es pot trobar. Jo a la universitat vaig tenir un parell de professors que em van ser utilíssims, ho dic així, en realitat vull dir que vaig ser molt feliç podent fer el que vaig fer amb ells, inclús d'una cosa que és una pràctica que ara és més estesa amb això dels clubs de lectura i tot plegat, però que és el seminari o la lectura en petit comitè, de trobar-se els divendres a la tarda. Ho fèiem a casa l'Enric Sollà una temporada, a llegir Salvatge Cor de Riba. Érem 4 o 5 i anàvem llegint i anàvem comentant entre tots i això, aquests estímuls també són molt bons. A mi que vaig fer clàssiques, filologia clàssica, llatí grec, fer llatí grec em va anar molt bé des del punt de vista d'entrenament, diguem, no solament per la llengua, sinó en les armes de la filologia, perquè la feina que jo faig en el món editorial té a veure una mica amb la filologia i això a mi em va servir.
però en canvi he participat molt en màsters d'aquests d'edició i això, i en canvi amb això veus més aviat soc escèptic quant al resultat que puguin tenir. Em sembla que hi ha la universitat la veig francament desvinculada tant d'una banda pel cantó de les humanitats, del mercat laboral, i em sembla que hi ha la trampa aquesta de tants màsters i no sé què que diuen que són eines d'introducció al món natural i no són això, són eines per guanyar calés i eines per ajornar l'entrada de la gent al món laboral i per tant de fer millorar les estadístiques de l'atur i aquestes collonades que interessen als polítics. I després em sembla que també el món acadèmic el veig una mica desconnectat del que són els interessos reals que pugui tenir un lector entusiasta. Vaja, no necessàriament, però vull dir que com a sistema crec que la universitat està al marge d'això, però després dintre de la universitat hi ha molts professors, vaja, jo en conec uns quants, que són entusiastes de la literatura i de la lectura i que són segur utilíssims per encomanar ganes de llegir i per participar en l'expansió, diguem, de l'afany de lectura que puguin tenir els alumnes, això segur, però el sistema no hi va a favor, em sembla. Sí. Per canviar de tema i saltar a la teva tasca editor d'Edicions 62, abans et demanava i a veure si ens pots fer una mica un mapa per entendre també per on va la línia editorial. Jo abans et preguntava, hi ha la Biblioteca Clàssica Catalana, aquí hi haurà Carner, hi ha també Maragall, també hi ha tots aquests llibres de poesia, que de moment hi ha Les dones i els dies Gabriel Ferrater, hi ha també els llibres de poesia de Carles Riba, i després hi ha La Butxaca, que és la col·lecció on hi ha Vinyoli, on hi ha Maria Mercè Marçal, on hi ha tants d'altres. Ens pots fer aquesta radiografia així general? Bé, pel que fa al camp de la poesia i els clàssics, que és, vull dir, el grup 62 en general publica moltes col·leccions de moltes menes diferents, però entrant en el terreny aquest, hi ha d'una banda les col·leccions de poesia, que és on surten en principi les novetats de poesia, que en tenim, vaja, 62 en té una i Proa en té una altra, poesia de 62 i els llibres de l'Ossa Menor de Proa. Aquestes col·leccions són les col·leccions on es publiquen les novetats de poesia, l'últim llibre del poeta que sigui, i també són receptacle naturalment des de fa molts anys, d'ençà que van començar els llibres de l'Ossa Menor fa 70 anys i poesia de 62 en fa 50, vaja, en la mesura en què és hereva de l'Escorpí, que va néixer l'any 71. Aquestes col·leccions també tenen en dipòsit, per dir-ho així, en el seu fons de catàleg, molts llibres singulars d'autors essencials de la nostra tradició. Aquí pots trobar doncs, un llibre de Foix, un llibre de Carner, un llibre de Ferrater, un llibre etc. Aquestes col·leccions van fent el seu curs i l'han de fer, d'anar presentant novetats i d'anar recuperant llibres, vaja, de fet mantenint vius llibres que desperten encara l'interès de la gent. Aquest mantenir viu durant uns certs anys, no solament a Catalunya sinó en el món en general, que s'havia fet tradicionalment pel règim de continuar reeditant els llibres de la mateixa col·lecció, es va deixar de fer i es va fer servir, diguem, com a receptacle de les reedicions les col·leccions de butxaca. Per això, que tenen l'avantatge que tenen un preu una mica més baix i que són més assequibles pel món, diguem, acadèmic o paracadèmic, perquè una part de les reedicions que s'han fet i es fan encara pensant en el públic captiu del sistema escolar de secundària, de les lectures recomanades, les lectures prescriptives de batxillerat, etc. Aleshores, la butxaca com a receptacle del fons editorial ha deixat de funcionar, no solament a Catalunya, sinó en general la butxaca ha adquirit una altra dinàmica, es comporta més com un altre sistema editorial més, de manera que ens hem hagut d'inventar alguna altra fórmula per recuperar el catàleg.
Tradicionalment, la fórmula que s'havia fet servir a Catalunya des de la Selecta i a 62 des dels clàssics catalans del segle XX que van començar l'any 65 era el sistema d'obres completes. Les obres completes, que és aquest volum de Carner i el que sortirà ara, o hi ha les que hem fet en la mateixa col·lecció Biblioteca Clàssica Catalana de la Rodoreda, o que estem fent el Maragall, o que estem fent el Joan Fuster, etc. Són volums que quan es feien als anys 50, 60 i 70 eren volums destinats a la biblioteca noble de les cases de gent, de possibles, diguem, d'advocats, de metges, de professions liberals, etc., que tenien a la sala d'estar una llibreria noble, diguem, i els agradava molt de tenir volums, els llegissin o no, però que fessin goig i que representaven, diguem, la presència de la cultura literària a la casa del burgès de torn o el que sigui. Bé, els burgesos, les cases s'han fet petites, els burgesos ja no els interessen els llibres i ja no són els mateixos que hi havia abans, i aquesta fórmula d'obra completa que té l'avantatge que permet fer llibres ben fets i fer feines com la feina filològica d'en Jaume Coll en aquesta edició de Carner, d'una filigrana, diguem-ne, bastant alambinada, però té l'inconvenient que són llibres que són després molt cars i que tenen, per aquesta raó, poca sortida, diguem, de cara a la bona gent que volen llegir. Llavors ens va ocórrer que una solució intermitja, en els últims anys havíem publicat a la Butxaca bastantes poesies completes per aconseguir això, que et poguessis comprar la poesia de Vinyoli o de Comadira o de Maria Mercè Marçal o de Clementina Arderiu o de Joan Margarit o de qui fos, per 14 euros poguessis tenir la poesia completa. Això està molt bé, però és difícilment sostenible editorialment perquè no eixugues el cost d'aquests llibres, has de dependre molt de les subvencions perquè et surtin els números, per poder vendre el llibre a 14 euros i no perdre-hi diners. De manera que ens va semblar que potser un bon sistema seria el camí del mig, que és fer llibres que no cal que siguin necessàriament poesies completes, però que ho poden ser, en un format més noble que el de la Butxaca, per tant també amb un preu una mica més alt, però no un preu desmesurat, vull dir, no arribar als 50 euros per volum, sinó quedar-se entre els 20-25, i fent aquí poder provar d'incorporar en aquesta col·lecció les antigues i noves edicions dels grans poetes de la nostra tradició del recent. Un dels problemes grossos és aquest, que en generava l'edició a la Butxaca, era que les edicions, per qüestions de criteris filològics, lingüístics, etc., les edicions que s'havien fet als anys 60 i 70 havien quedat molt desfasades, i fer-les de cap i de nou, és a dir, reimprimir els llibres tal com eren tenia poc sentit perquè eren llibres antiquats, i fer les edicions de cap i de nou sortia massa car per poder-ho fer directament amb una edició de Butxaca. I aquest camí del mig que vam encetar fa un parell d'anys amb l'edició crítica de les dones i els dies de Ferreter, i després de sortir els llibres de poesia de Carla Riba que ha fet Jordi Malé, i que ara s'hi incorporaran de seguida Martí Pol i Foix i, si tot va bé, Bauçà, i és possible també que acabem recuperant, vaja, la idea és aquesta, que el Vinyoli que tenim a la Butxaca o la Maria Mercè Marçal que tenim a la Butxaca puguin també tenir algun dia acollida en aquesta col·lecció, de manera que la gent que vulgui els pugui tenir no solament en una edició destinada a fer-se malbé tard o d'hora, sinó en una edició més sòlida i més perdurable. Doncs la idea és aquesta, que hi hagi, no anul·lar les obres completes que estem fent, aquestes com la de Carner o la de Fuster o la de Maragall, naturalment les acabarem, si són acabables, però que hi hagi també aquesta altra mitjà de posar els grans poetes a l'abast dels lectors d'ara.
Ara ens has parlat d'aquesta visió més filològica o aquesta tasca més editorial o d'edició. Ja per acabar l'entrevista et voldria preguntar més per aquesta part de lector professional, i com a lector professional al seu moment va aparèixer aquest llibre, Les bones companyies. No sé si veurem arribar en algun moment, si tens ganes de seguir aquest camí que vas iniciar amb aquest tipus o amb aquest llibre d'assaig. Home, jo lector professional ho soc per sort. Vull dir que jo sóc un lector vocacional i vaig tenir la xamba que em va sortir bé i em vaig poder convertir en lector professional. Vull dir que em paguen per llegir. És una cosa que vaja, està molt bé. No, és molt desitjable. El que no sóc és un professional de generar papers sobre les lectures que faig. Aquí a les bones companyies una mica ho vaig fer, recollint papers de menes. Jo escric sempre, de tota la vida, i una part del que escric té a veure amb les lectures que faig. No és que m'interessi especialment l'exercici de la crítica, potser alguna temporada sí, ara cada vegada menys, l'exercici de la crítica com a didàctica de l'anatomia, de fer pràctiques sobre d'autòpsia, de com s'ha d'anar obrint en canal un poema per veure els mecanismes interns com funcionen. Això cada vegada m'interessa menys, però és veritat que de textos sobre poetes que m'han interessat o que m'interessen en tinc molts. Quan vaig fer les bones companyies ja vaig deixar-ne al marge uns quants, i la temptació de plegar-los i acabar-m'hi de posar per refer-los hi és, i recurrentment em torna, per tant és possible que algun dia acabi passant, però també és veritat que jo no tinc cap mena de... Jo sóc editor, per tant em dedico a publicar els llibres dels altres, que m'interessen molt més que els llibres meus, i és, ho dic amb tota honestedat, no és captatio benevolentia ni res semblant. Vull dir que els meus ja me'ls sé, en canvi els dels altres no. I de projectes de llibres de versos, de llibres de traduccions, de llibres, diguem, d'assaig, en tinc un fotimer de llibres com Les bones companyies. Em sembla que tinc 3 carpetes amb 3 llibres que estan gairebé fets, vull dir que hauria d'agafar-me un any i dedicar-me a acabar-ho de fer i polir-ho tot. Fa 10 anys, o els que sí, una mica més de 10, es va donar la conjunció astral, diguem, oportuna, i em va agafar per fer el llibre i el vaig fer i mira, va sortir. Si es torna a donar la conjunció astral potser en faré algun més, però de moment no tinc pressa. Doncs a conjuncions astrals acabaríem ja l'entrevista. Així a tall d'atracament, literalment, no sé si et vindria de gust llegir-nos alguna cosa que hi hagi aquí del qualsevol tipus, per acabar l'entrevista, si ve de gust. Sí, per què no? Mira, aquest llibre té és un llibre que té la cosa, diguem, una mica especial, que és que està fet és un llibre que parla de les bones companyies. Les bones companyies són els poetes que m'acompanyen de sempre, o els poemes de vegades que m'acompanyen o que m'han acompanyat molts anys, però també són els amics, que també n'hi surten uns quants d'amics en el llibre, i de la relació amb els amics, o la relació no solament amb els poetes sinó també amb els músics i ocasionalment també pintors o això, de vegades generen en mi una resposta en forma de vers. Per tant, és un llibre que hi ha assaig, hi ha poemes i hi ha traduccions en vers i en prosa, diguem. La traducció en vers és quan fas un poema equivalent al poema original, i la traducció en prosa és quan fas quan feia el comentari del poema. I el llibre s'obre amb una dedicatòria que diu exactament el que jo volia que digués aleshores, i que han passat molts anys i els meus fills, que aleshores eren petits, ara m'han fet avi i tinc nets, vull dir, aquestes coses que
que passen a la vida. Per tant, les meves circumstàncies han canviat una mica, però em sembla que el que hi deia continua valent. I és el textet aquest que llegiré, que és molt curt. Diu: veure com es fan grans a poc els fills, mirar-me a tu i mirar-me endins, no destriar-me gens del nostre lloc, parlar de tot i res amb els veïns, tenir-nos en la mimba i en l'escreix, no portar pressa, preservar els amics. Sense tu no podria fer el mateix per viure i per llegir versos antics. És la dedicatòria del llibre a la Paula. Moltes gràcies, Jordi, que et vagi molt bé i molta salut. Moltes gràcies a tu. Salut.